Imagina un món ple de felicitat. Imagina descobrir-lo cada dia. Imagina que aquest món fos realitat. Si creiem que els més petits són essencials en aquest món, deixem que voli la seva imaginació. Amb coratge avançarem sense dubtar. Sigui part del dia a dia, on no falti un monitor al teu costat. Si creiem que